Bon dia, blauets. Ens trobam a Spoiler, en certa manera, no sé. Aquí, que és aquí, que és aquí, d'acord? Um, Aquí tenim un monstre al qual no m'he enfrontat cap vegada. No sé qui hi ha aquí. No tinc ni idea. A nivell d'equipament estic gairebé igual, però tinc aquest nou casc que me fa com si fos un poc més, no sé, nòmada o... No, un doi com qualsevol altre, d'acord? Uh, Tinc poques runes, me va bé. Molt bé. Um, no sé si això serà una catàstrofe o què. És que no tinc ni idea de res. L'únic que sé, spoiler, és que la llum aquesta, que no recordo com se diu, la voluntat de la gràcia, exacte, la llum de la gràcia, me diu que per aquí hi ha qualque cosa interessant. Per tant, pot ser un monstre d'aquests que puntuen, anava a dir, que tenen diàlegs i tal. Bé, desitjau-me sort i que mori poques vegades. Ai, ai, que m'he despistat, m'he despistat! M'he despistat! Vinga. Però si això és una patata de monstre! Vinga, uepa! T'ho has cregut? Ah, que n'hi ha dos! N'hi ha dos! Però... No, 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 va. Oh, quina confiada! D'acord, n'hi ha dos. N'hi ha dos. D'acord. I... D'acord. N'hi ha dos. I m'he flipat, però de malíssima manera. D'acord? D'acord. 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 Jo vaig a per aquell. Molt bé. Molt bé. Espera, que estic processant. Ostres, i l'altre de on m'ha sortit? És que... En fi, bé. A partir d'ara ja vaig... Va! I l'altre on és? Ja ha sortit. On és l'altre? Quina patata! Déu meu. I que és que són de nit i per això no sabeu tan poc. Però si som de matí, no entenc res. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Bé, millorarem això. Albert. Fem això, fem així... Venga, venga! Ah! Però, mem, com se suposa que... Com? No, Déu meu, no. Però això és infumable, és a dir, m'he d'aconseguir carregar aquell de bon principi perquè no m'embossi. Però, mem... Provarem amb això? És que no hi ha dret. És vera que pes molt, és vera, mell, hi haurà coses. Fora... El meu equipament és vera que és molt pesant per a ser un mag. A veure, però, com que m'he de protegir d'atacs físics, crec que té una miqueta de sentit.
Això sobretot pesa moltíssim. I això... Bé. Clar, jo m'imagino que la clau és carregar-te aquell ràpid per poder-te centrar en l'altre. Però és que és difícil de... Vinga! Però, de què vas? De què vas? De què... però deixa't sortir! Vinga. Vinga, i vaig... Vinga! Per favor. Ah, no! Però, mem! No, per favor. Un de mort, un de mort! I ara jo. Ah, però sí, continua viu! I... No! Ah! Encara puc! Ah! No! Oh, però, mem, no. Oh! Ah! Bé, com a mínim he matat un. És que si guardes la distància va bé, però... Clar, se posa l'escut, i si se posa l'escut ja l'hem feta. Bé, aquell atac que feia ara més o manco ha anat bé, no es va? Sí, Passa que és això, m'he d'entretenir amb aquest en el principi. I en recordar-me d'això. Molt bé. Passa. Invoca. Ataca. Vinga. Wow! Molt bé. Ara aquest. Oh! No, va. No! Què és això? Què és això? Què és això? Per favor! Vinga, sí. Però, mem.
No, va. Ah, ah, ah. Oh, d'acord. D'acord. Quantes runes? 16.000, que poc. Gràcies, Engval. I aquí hi ha 0, no? Molt bé, Saim. I gràcies per acompanyar-me i fins una altra. Adeu.